Vale, dèiem, encarem la segona part d'aquesta trobada, que tindrà 3 de parts. Hem començat situant la importància de les mètriques i de tenir altres mètriques i hem començat a situar ja una mica això de l'impacte de les comunalitats i el que hem anomenat invertir en teixit comunitari per relocalitzar l'economia. Ara l'Andrea ens farà una presentació d'aquest relat o aquesta campanya que hem construït abans, tant en les presentacions del Mauro i el David com en la presentació del Lluís, s'ha parlat molt dels estudis de cas, no? De totes aquestes respostes que sostenen aquestes hipòtesis. En aquest cas, i l'Andrea ho situarà també, però us demano que feu un segon de memòria de quan l'oficina us vam enviar un correu que es deia Construïm el relat de comunalitats 2.0 i us demanàvem que contestéssiu un petit formulari amb alguns dels impactes i us demanàvem una llista dels projectes que presentaríeu a justificació i que per tant enteníem que eren els projectes on més havíeu dedicat la vostra energia com a comunalitats. És a partir d'aquestes respostes que avui us expliquem tot això. Ara us deixo amb l'Andrea, farà una presentació d'una estona i després farem una activitat una mica més moguda perquè això ho anem integrant. I això és tot. Gràcies. Merci, Berta. Espera, això. Primer de tot. Vale, doncs moltes gràcies per aquest matí de paper i boli, que jo crec que ens ha preparat molt l'ànima per escoltar aquesta proposta que us fem, l'oficina. Abans que res, és una proposta que vol ser una eina. O sigui, el rol de l'oficina en aquest sentit és aportar aquest, no li vull dir un nou enfocament, però sí com una nova capa narrativa del programa de comunalitats urbanes. Aleshores, per aquesta nova, a nivell format, el que hem fet l'oficina és una campanya de comunicació d'incidència. I ara mateix serà com el primer cop que us presentem quin és aquest nou relat i en quines dades ens basem, perquè ja sabeu que els mitjans el que els agrada són les dades i més o menys quin recorregut narratiu i quins exemples hem agafat. En aquesta presentació començarem veient d'on venim perquè no comencem de zero, dialogarem amb la campanya anterior, que era la forma en com ens explicaven fins fa poc, veurem quin és aquest nou enfocament, és a dir, com girem així una mica, després quina és la proposta i una mica el full de ruta que la Laia ja ha anat comentant aquest matí. Aleshores, d'on venim? Aquesta és la foto final que us explicaré ara mateix. Comencem per un repte bastant interessant. Ens trobem el 2022 amb un programa que se li diu, un programa de política pública que se li diu Pilot. És a dir, un programa que és innovador perquè no existeix enlloc més, és de nova creació i per tant ho té com tot per davant. Aleshores, tant vosaltres com l'oficina ens trobem aquest repte de dir com no vendre fum, però com explicar el que volem fer i cap a on anem. Aleshores, la forma en com ens vam explicar va ser, d'una banda, des de la missió del programa, la missió, diguem-li, l'objectiu del programa, i des de la pràctica. Suposo que tot això us sonarà moltíssim, perquè al final és totes les narratives que hem anat fent aquests anys. D'una banda, les comunalitats urbanes estaven caracteritzades per enfortir béns comuns i enfortir el suport mutu en els seus territoris. I després l'oficina, per explicar-nos una mica millor i no deixar així una mica béns comuns a l'aire, vam llegir quins eren com els àmbits de treball més compartits per tota la xarxa, que era des de l'alimentació, la cultura, les cures, drets de ciutadania, etc. Aleshores, això és la pràctica. I d'altra banda, la missió, com podeu veure, està una mica desequilibrat perquè teníem poca pràctica el 2022 i molt de paper, molta lletra. La missió era dinamitzar l'economia de proximitat, millorar l'ocupació, promoure l'autoorganització i el dret a la ciutat, el que en dèiem el dret a la ciutat, i els nostres condicionants a nivell tècnic. O sigui, no podíem explicar el programa de comunitats urbanes sense dir que hi havia un pressupost darrere, que és en format subvenció, que això és una política pública del Departament d'Empresa i Treball, i finalment també ens van explicar força des del context. És a dir, que comunitats urbanes és una política pública que vol aportar, vol contribuir a nivell
polítiques per una transició ecosocial o per una transició ecològica justa. De fet, li vam dedicar tot un cicle formatiu. I ara estic pensant, clar, no hi érem totes. Això és el relat que vam fer a la primera edició. Per tant, les noves comunitats potser, bueno, és el primer cop que ho escolteu, això. Aleshores, 2023-2024. Arriba el famós, el que li hem dit, el procés d'indicadors, que és aquest moment en el qual ens plantegem si la nostra pràctica, és a dir, el que teníem a l'esquerra, i la missió estan realment juntes, no? I, sobretot, si estan juntes amb allò que hem de justificar, perquè com a política pública hem de demostrar què estem fent amb aquests diners que són de totes. Llavors, aquí hi ha una mena de reformulació, és a dir, estem fent realment el que hauríem d'estar fent, i el 2024, si volem ser amables en aquest procés, diem que en aquesta nova convocatòria apareix un enfocament una mica més adaptat a les economies comunitàries, i en aquesta nova convocatòria, per sort, ens trobem una xarxa de comunitats amb uns projectes molt més consolidats o projectes pròpiament ja sòlids i que han sigut creats el 2022 i deixem enrere una mica la forma de narrar aquesta dels eixos de treball, que realment era una mica una categoria per agrupar tothom, i comencem a veure com a parlar més d'estratègia, de què hauríem d'estar fent com a xarxa. En comptes de relacionar-nos pel que estem fent en conjunt, veure cap a on anem. Ja parlàvem de defensa dels béns comuns, de les metodologies comunitàries, etc. I ara ens trobem aquí, un moment força interessant. El 2024, a la quarta o cinquena o sisena trobada de xarxa, jo crec que és a la quarta, l'oficina vam fer una presentació d'una anàlisi de la pràctica, és a dir, de tota la pràctica 2022, 2023, 2024, la vam exposar. I, de fet, els criteris pels quals vam fer aquesta anàlisi eren els del balanç comunitari. És a dir, estem en família, en aquest sentit. I ara, el 2025, en comptes de fer una anàlisi de les pràctiques, hem fet una anàlisi de l'impacte, que és força diferent. Les pràctiques és l'activitat que fem i l'impacte és quin canvi hem efectuat en aquest territori. Tot i que això es pot mesclar, realment el primer cop que ho escoltem. I aquest resultat d'impacte l'estem traduint en una campanya de comunicació que ve a ser disseminar arreu aquesta forma d'explicar el problema de comunitats urbanes. Aleshores, nou enfocament. Sí, com en síntesi a nivell comunicatiu venim explicant que la nostra potència està a la nostra pràctica, passen aquests 3 anys, passa un procés de revisió de la nostra pràctica i podem aparèixer en aquest moment d'explicar la potència del nostre impacte. És important que entenguem que això suma una capa. Això ve a donar-nos una altra forma d'explicar-nos, però no ve a substituir-la en cap cas. La forma d'explicar-nos al final depèn de qui tenim davant. Si un dia hem de sortir amb les maletes a convèncer algú, doncs escollirem quin relat li donem. I aleshores, ara, el relat que tenim per explicar-nos és l'impacte econòmic. I quan dic econòmic ho deixo a l'aire, però aquí entren, òbviament, tots els tipus d'economia que aquí promovem, vegis d'intercanvi, solidari, de suport mutu, etc. Aleshores, aquí ve una mica el trauma. L'Hidra hem fet aquesta humil recerca a partir de tots els projectes en actiu. Això ja ho hem anat comentant aquest matí. És a dir, no és des de l'activitat, no és des de sí, hem fet aquesta reunió, no, sinó quins projectes estan consolidats al territori. I el número total per 26 comunitats és 275 projectes en actiu. I quan dic en actiu és no des del 2022, sinó que en el 2024, que és quan us vam demanar que responguéssiu, vau dir que efectivament estaven en actiu. És un número força engrescador. D'aquí vam treure 4 categories. Ara ve el trauma. Aquest és el nou relat. I aquestes categories són com per tendències, en plan, quines són com les 4 grans tendències de les comunitats a nivell impacte econòmic. Aquestes són com les 4 grans xifres, però realment ara ens anirem endinsant en cadascuna d'elles i veurem per què hem escollit aquestes. Així per llançar-les a l'aire. Som de 275 projectes en actiu, 70 promouen la capacitació per la inserció i l'emprenedoria, 103 promouen, són projectes que des del suport mutu
garanteixen l'accés a béns essencials, que és el que realment veníem parlant ara amb la presentació del Lluís. Després són 50 projectes que de forma col·lectiva gestionen una infraestructura o un servei. I després són 52 iniciatives que han nascut fruit de la intercooperació entre agents diversos. I quan dic agents diversos, és diversos de veritat. És el sector públic, el sector cooperatiu, el sector social i el sector privat. Tot això en un mateix territori. Aleshores, com bé sabeu, una recerca no és neutra, no és han sortit aquests 4 projectes, sinó que estaven encaminats a llegir una tendència econòmica. Aleshores, aquí, trauma. Des de l'IDRE diem que estem... Diem no. Estem llegint que estem davant d'un canvi d'època. Clarament tothom reconeix aquestes dues imatges, establiments tancats amb el Covid i Donald Trump. Aleshores, veiem que comunitats, amb aquests resultats, estem veient que és una política pública que comença a confiar moltíssim en això que li diem com la relocalització econòmica. Per què? Doncs perquè estem en un moment ara mateix, malauradament, de crisis múltiples en les quals, des del Covid, des de la Dana, fenòmens climàtics, veiem que la cistella de compra comença a pujar el preu, és a dir, tenim inflació a Europa a nivell alimentari, i els estats i les empreses s'adonen que per comprar la roba, per comprar-te roba, per comprar menjar, per aconseguir treball, aquest mercat global del món, aquestes empreses internacionals, no són, en un context de crisi, les que potser ens asseguraran. És a dir, l'economia, la globalització no és estable o s'està esquerdant. Amb això no vull dir que la globalització s'ha acabat i que tornem a una economia de proximitat, però sí que són polítiques públiques que estan llegint que hem d'enfortir el teixit comunitari, que hem d'enfortir el teixit industrial i que estan invertint-hi allà. Aleshores, tenint en compte aquesta tendència de polítiques públiques que estan relocalitzant l'economia i les dades que hem estat llegint de tots els projectes que tenim en actiu, podem afirmar que les comunitats, a través de promoure la capacitació, és a dir, la igualtat d'oportunitats en l'àmbit laboral, a través de garantir l'accés a béns essencials des del teixit comunitari, des del suport mutu, a través de facilitar la mancomunació per activar els sectors productius, per emprendre, etc. I les comunitats per impulsar la intercooperació entre agents diversos, i quan diem diversos són diversos de veritat, podem afirmar que les comunitats urbanes contribueixen a relocalitzar l'economia. Aleshores, aquest és el nou enfocament. Quina és la proposta? La proposta realment és aquesta que us he explicat, però amb un recorregut una mica més demostrat. D'una banda tenim una infografia, que és aquesta, que està pensada per tot arreu, i després tenim un vídeo que és promocional, que és una mica més emotiu, com ha de ser l'art, i entre aquests dos és la proposta que anirem a portar a tot arreu. Aleshores, la infografia. Ens endinsarem en aquests 4 impactes econòmics, que són els que tots us hem comentat. D'una banda, què vol dir que les comunitats coincideixen de forma massiva a promoure la capacitació per la inserció en l'emprenedoria? Doncs hem definit això com que per promoure la igualtat d'oportunitats en l'àmbit laboral es faciliten recursos, coneixements i assessorament. Un exemple dels 70, que tots són, òbviament, superexemplars, però algun hauríem d'haver escollit, és la xarxa que es fa de suport a l'ocupació a Nou Barris, a Barcelona, que, extremadament resumit, ve a ser com en un barri on l'atur és elevadíssim, doncs la comunitat, en comptes de la incapacitat del SOC d'entendre aquesta situació i poder resoldre-la, la comunitat és, al final, un òrgan que està arrelat en el territori, que està entre les veïnes i que pot entendre, pot detectar i pot resoldre més ràpid o de forma més àgil aquelles necessitats de, per exemple, per què aquesta veïna no té recursos per trobar feina activa, per què aquesta veïna no pot reconèixer
aquest curro del país d'origen aquí. Doncs al final la cinglera, entre altres coses, és un òrgan complementari o més brillant que el soc en aquest barri. I això és un projecte d'una comunitat. I com aquest projecte en tenim 70, per tant, és fantàstic. Dins d'aquesta categoria, que al final són categories una mica monstre, perquè fiquem de tot aquí dins, hem inclòs bastants tipus de... Hi ha força tipologies. La gràcia és que després d'aquesta presentació us ens passegem per aquests espais i llegim quins són els tipus de projectes que hi ha aquí i, òbviament, reconeixem quins projectes nosaltres hem ficat aquí. I quan dic nosaltres és perquè quan us vam demanar quins eren els projectes que teníem actiu, segons la descripció que ens vau fer, hem ficat un projecte en aquí o en un altre vector. Per exemple, dins de promoure la capacitació hem inclòs les escoletes d'idiomes. Per què? Doncs perquè sovint en la descripció dèieu això és el primer pas que la gent ens demana per poder accedir al mercat laboral. Primer, aprendre l'idioma amb els projectes que enforteix la comunitat amb aquest objectiu. I entre altres, tenim també escoletes jurídiques, les xarxes per l'ocupació, com hem dit amb el projecte de Cinglera, i altres que, n'hi ha 70. I us els mirareu tots després. Segon, impacte econòmic. Aquest potser és el que més recollim del relat anterior, però que en comptes de defensar que nosaltres fem suport mutu o promovem aquest xup-xup en els territoris, ens ho mirem des que aquests projectes realment estan garantint l'accés a un bé essencial, és a dir, estan fent un gest econòmic. Al final, l'economia és intercanvi de necessitats bàsiques. I, com li hem dit? Hem dit garantir l'accés a béns essencials des del suport mutu significa que la comunitat transforma la falta d'oportunitats d'una persona, d'un col·lectiu, en un problema compartit i així s'organitza l'accés a la necessitat bàsica de forma col·lectiva. Aleshores, un exemple que em fa molta il·lusió compartir aquí, perquè és d'aquesta comunitat, de Vic, és l'acompanyament que fa la comunitat als grups de criança compartida. O sigui, la comunitat no és el grup de criança, sinó que acompanya a les persones que ja s'estan autoorganitzant per poder suplir i compartir necessitats de la primera infància i no fer-ho en espais, al final, mercantilitzats. I, de fet, en les seves paraules hi ha una mena de retorn a aquella criança més comunal que potser s'ha anat perdent amb l'individualisme, capitalisme, etc. Aleshores, com aquest projecte, n'hi ha 103 i és interessant, una altra dada interessant és que les necessitats més garantides són de cultura i esport, em perdonareu per haver-la juntat, jo mateixa us dic, els espais de trobada, els drets de ciutadania, alimentació, habitatge i energia i cures. I també, important, la comunitat no garanteix l'accés a l'habitatge, però sí que garanteix que els problemes entorn a l'habitatge se solucionin de forma compartida. Realment no hem de pensar que la comunitat de cop t'ofereix una casa, sinó que hi ha milions de coses al voltant d'accedir o que et fotin fora. I, igual que abans, 103 projectes, us els mireu després. El tercer vector, el tercer impacte econòmic que hem llegit és potser força engrescador per a les persones que els agrada més l'economia més dura, i és que el programa de comunitats al final facilita la mancomunació per activar sectors productius. I què vol dir això? Doncs que és un programa que posa al centre la gestió col·lectiva o posa al centre com a solució la gestió col·lectiva per poder emprendre. Un exemple molt clar d'aquest gest que permet aquest programa passa a Manresa. A Manresa, amb l'obrador tèxtil comunitari. A Manresa hi havia un obrador que ja no hi havia relleu perquè era familiar i la comunitat, en comptes
Bueno, la comunitat no, o sigui, en comptes de venir Zara, pillar-lo o el que sigui, o destruir-lo i ficar edificis, la comunitat va crear una cooperativa de treball, o va acompanyar a crear una cooperativa de treball, una associació i una xarxa de dissenyadores i d'empreses de confecció. I entre tots aquests agents han pogut recuperar aquest obrador i fer-lo un espai comú per poder emprendre. I com aquest projecte n'hi ha 50, entre els quals... perdoneu, dues dades força interessants. D'aquests 50 projectes tenim d'una banda de proveir serveis, 3 de cada 4 territoris, que hi ha 26 territoris, proveeixen serveis de forma col·lectiva. És bastant impressionant. I la següent és més encara, i és que en 2 de cada 5 territoris s'ha recuperat infraestructura productiva. I això, òbviament, amb el temps, aquesta dada anirà pujant, però com comprendreu no és fàcil recuperar un obrador o un sòl cultivable. Aleshores, quin tipus de projectes caben aquí? Doncs hem posat des d'espais de venda i exposició artística, obradors compartits, serveis culturals, serveis d'habitatge, comunitats energètiques, recuperació de sòl cultivable, etc. I per acabar, els impactes econòmics, el d'intercooperació. Si us fixeu, hem fet com un petit salt d'escala, primer el curro, primer el curro juntament amb les necessitats bàsiques, és a dir, invertir en aquest teixit que quan hi hagi una crisi actuarà ràpidament o de forma més àgil per abastir-nos entre totes d'allò més bàsic. Després, emprenedoria, i ja estem al nivell d'intercooperació, és a dir, els projectes són prou madurs com per continuar creant i a una escala major. Doncs el número 52 respon a iniciatives que han nascut fruit de la intercooperació i amb això volem dir el que vinc dient-vos, d'aliances diferents, i l'interessant és que totes són per ampliar i enfortir l'economia local. Per això és interessant el tema que siguin aliances diverses i no les aliances amb els projectes només que són afins, sinó anar reconeixent quins són aquella administració, aquell comerç local que no és cooperativa, però etc., per ajuntar-nos i fer projectes plegades. Aquest exemple fa força il·lusió perquè és una comunitat que és de la segona tongada, que és de Cardedeu, que com podem veure aquesta imatge una mica, és una iniciativa que ha plegat productors de llet ecològica, un obrador formatgeria i un projecte de ciclologística, i aleshores, entre aquests tres, com esteu ja pensant, han creat una cadena curta alimentària que permet, literalment, abastir d'una necessitat bàsica com és l'alimentació, com és el formatge, a quilòmetre zero. I no només un formatge, sinó 3 tipus, és a dir, fantàstic. Millor encara. 2 dades força interessants. Igual que aquest projecte, a 3 de cada 4 territoris on s'ha impulsat la intercooperació, s'ha revaloritzat el producte local. Que això és també, la gent que era l'economia més dura, aquesta dada és perfecta. I igual que veníem parlant de l'ús públic, una altra dada interessant és que en el 77% dels territoris hi ha implicat en aquesta intercooperació algun organisme de l'administració pública. I d'aquest vector potser ja estàvem cansades, però hem fet només 3 categories, que és aliances per revaloritzar el producte local, com hem vist en formatges de Cardedeu. D'altra banda, a nivell més sectorial, o sigui, hi ha projectes una mica més diversos, i finalment col·laboracions entre l'administració pública i les entitats locals. O sigui, aquest nexe ja com a categoria. Aquesta és la foto final de la infografia, que l'ha fet una dissenyadora que es diu Maria Sobirana i que tindrem més temps ara per aprofundir-hi. Aleshores, si no us heu enterat de res, ara tenim un vídeo que ho explica tot millor. Hi ha una economia que no comença als mercats, ni a la borsa, ni als despatxos d'un directiu. Comença quan algú dona un cop de mà, quan algú diu «això ho fem junts», quan la comunitat s'organitza. Neix quan una família troba suport per cuidar, quan un taller tancat torna a obrir les seves portes, perquè algú creu que encara hi ha futur. Això és Comunalitats Urbanes, una política pública que enxarxa persones, projectes i territoris, que aposta per la força del col·lectiu, que transforma la solidaritat en motor econòmic i que construeix, des del suport mutu, un país més just, recuperant oficis, espais i sabers.
construint aliances entre la pagesia, les cooperatives, la comunitat i les institucions. Volem una economia que ens cuidi, que arreli, que doni oportunitats reals per a tothom, perquè quan la ciutadania n'és la protagonista, l'economia deixa de ser una promesa buida i esdevé una eina transformadora. Bien, us ha agradat. A l'aplausòmetro. Vale, ja per anar acabant, petit recordatori que aquesta campanya no està feta per substituir cap relat, sinó per afegir una capa. Veníem explicant, això és un tros de l'anterior web, ja hem de duelar, on dèiem que la nostra potència estava a la nostra activitat. És a dir, érem un programa, érem uns òrgans locals únics perquè enfortíem els béns comuns, els mapejàvem, enfortíem el suport mutu, la col·laboració públic-comunitària, si és que algú explicava aquesta última part. I ara passem a explicar que les comunitats urbanes el que fem també és contribuir a aquesta relocalització econòmica. Aleshores, per acabar, full de ruta. Aquesta campanya l'estem desenvolupant com a oficina, és una tasca que tenim com a persones que tenim aquesta mirada més ampla del programa i hem pensat en fer una campanya realment molt clàssica. Les companyes de comunicació diran, ok, això és el de sempre. Aquesta campanya es veurà al web i a les xarxes socials perquè al final és l'espai on, si algú s'interessa, ens ha d'anar a buscar allà, és com el punt de referència online. Després una campanya que es basa en intentar tramar una xarxa, una xarxa no, unes aliances, perquè hi ha gent que coneix el programa de fa 3 anys, que els vam dir, t'ho juro que d'aquí a 4 anys torno amb resultats boníssims, doncs ara hem de fer aquest recorregut, hem de fer aquestes reunions, això amb actors afins i amb actors no tan afins, per anar a expandir una mica el que pot fer un programa i el que fan de fet les comunitats a dia d'avui. I finalment, per donar la batalla sobre que comunitats és economia o que invertir en teixit comunitari contribueix a relocalitzar l'economia, donarem la batalla als mitjans de comunicació més generalistes, és a dir, la premsa, la ràdio i la televisió. El somni humit és una mica aparèixer a la secció d'economia, un programa que tothom vol arraconar a afers socials, etc. Doncs no. Aviam si ho aconseguim. I el que ha anat comentant la Laia, això ara per acabar, aquesta campanya al final d'explicar-nos des de l'impacte ha sigut com el punt de partida per llegir quin és el nostre impacte a nivell econòmic. Però aquest impacte realment ha sigut fruit d'unes activitats que estaven com ja d'alguna forma predeterminades per aquesta ordre i per aquesta reformulació amb els indicadors. El que volem seguir fent de segur és aquesta teoria del canvi, que al final és afinar si les nostres accions, quins impactes volem tenir. Aquests impactes realment són una cosa que hem llegit nosaltres des de la pràctica. I el que us ha comentat la Laia abans, que era intentar fer d'aquests impactes uns indicadors, que és el que realment venim parlant aquest matí, per afinar que un programa de política pública que diu que té un impacte, que pot dinamitzar l'economia a partir del teixit comunitari, doncs veure exactament si és així o fer una avaluació de política pública. I això és una cosa que ens encarreguem l'Oficina de les Comunitats. I fins aquí la campanya. Gràcies.